sé que la meva família es van posicionar sobretot amb el bàndol guanyador de la guerra, per tant franquista. No es va parlar mai d'aquest tema. Suposo que ells devien tenir els seus motius, també a presa jutjada. Jo tot això ho he sabut més endavant. I la gent, tots eren amics i no parlaven. És clar, jo era petita i jo havia sentit a casa que a França sí que en parlava. Jo, en mis vivències, lo que he sentido es el silencio. El decir, eso ya pasó. Eso ya pasó, por algo sería. No. No parlàvem. Els meus tiets callaven. Però algo molt gros va tindre de passar perquè la meva àvia no pogués suportar tot això i la meva àvia es va suïcidar tirant-se al carril elèctric. La covardia la pots demostrar ara. La covardia, la valentia. I tu, però del demés no n'ets responsable. Les audiències memorials que hem fet enguany, 3 edicions a Sant Boi de Llobregat i a Sant Joan de Vilatorrada, ens han estat diferents, complementàries i molt satisfactòries, sobretot pels participants. A efectes de valoració podem distingir bàsicament 3 moments claus. Un és la reunió preparatòria que vam fer amb cada un d'ells i on, amb un ambient, diguem, confidencial i íntim, cadascun d'ells i elles va poder compartir la seva experiència vital, el seu testimoni, on es van poder fer algunes preguntes aclaratòries i on sobretot es van poder expressar. Escoltant a les meves companyes i companys avui, per una banda he recordat fets de la meva pròpia biografia, que no és que tinguis oblidats, però sé que ja no tens presents, no? I m'ha fet molta il·lusió. I sí que ara tinc ganes ja d'estar a l'audiència i poder expressar les meves vivències, les de la meva família, però també fer aquest reconeixement a les famílies, a les vivències de les altres companyes i companys. En alguns casos ells mateixos han vingut a dir jo m'he descarregat d'un pes, jo he pogut expressar per primera vegada en públic això que o no havia explicat mai o només havia explicat amb alguns membres de la família. Per tant, aquesta primera trobada preparatòria ja és reparatòria en els seus termes. Com a Ajuntament hauríem de dir que és un servei que hem de donar als nostres ciutadans de poder escoltar, recollir aquests testimonis pel seu bé, perquè s'ha demostrat que es trenquen uns silencis que fins ara eren presons. Per tant, crec que és molt important doncs, que siguem capaços de traslladar-ho a tota la població, que siguem capaços de que vingui la màxima quantitat de gent possible, des dels més petits als més grans, perquè en siguin testimonis i no voldria que els que hem estat avui aquí fóssim els únics que tinguéssim el privilegi d'haver viscut aquests moments. En el segon moment és la pròpia audiència memorial, en el que allò que han compartit en un espai més confidencial decideixen algunes d'aquestes persones compartir-ho en públic davant de les autoritats i davant del poble i el mateix lloc on van ocórrer els fets. L'audiència memorial no és una conferència que donin els participants, no és un debat entre ells, tampoc és un diàleg entre els propis participants i el públic. Per aquest motiu no preveiem cap torn de paraula quan finalitza l'acte, és a dir, que els assistents no podran fer preguntes amb aquests testimonis. És un testimoni vivencial, és poder superar els fets dramàtics d'un passat que no es va poder transitar adequadament. I escoltarem
el testimoni de la Mercè a partir de, del seu marit, Pere Dorca, és neta d'en Benito Puig i Vilaplana, que com sabeu va ser alcalde de Sant Boi en dues ocasions, de l'any 39 a l'any 40 i de l'any 45 a l'any 51. Va ser un home de dretes que va contribuir a salvar la vida d'una persona del poble en el període de violència de rereguarda. Un dia, crec que devia ser un dissabte o un diumenge, ja que eren els dies que anàvem a fer el vermut a Cal Tirret, i anàvem a seure una taula i s'acosta al cambrer. I em diu que ell li deu la vida pel meu avi. El miro i estava emocionat. Al dir-me que el meu avi l'havia amagat durant un any a casa seva perquè, si no, ell ja seria mort. I sabeu que us haig de dir que em sento molt orgullosa de ser la neta d'en Benet Puig. Bé, bona tarda. Primer de tot, doncs, gràcies per donar-nos aquesta oportunitat als fills, als nens, perquè ara ells ja no hi són, amb una generació, doncs, en el meu cas, doncs, que van perdre la guerra, però evidentment no van perdre cap moment la dignitat. I ens van educar amb els principis de la pau, l'austeritat, la solidaritat entre els pobles, entre els treballadors, per la justícia laboral, i tot això posant l'accent en l'educació, la cultura i la implicació social. No només puc parlar com a alcaldessa, haig de parlar com a ciutadana, perquè no solament he rebut missatges, he sentit emocions. I les emocions crec que són les úniques que sanen les ferides. Hi ha uns que opten pel silenci i altres per el record. En tot cas, no podem negar-lo, perquè el record és la reparació i la reconciliació amb nosaltres mateixos també. Hi ha hagut molts testimonis d'aquí que segurament el responsable directe de la mort dels seus familiars va ser el meu avi, no? Va descobrir ja d'adult que el seu avi va ser president del Comitè Revolucionari, que es va fer càrrec del poder local de Sant Joan de Vilatorrada a l'inici de la Guerra Civil. De la brutalitat del que va fer el meu avi només ho puc resumir dient una cosa, és molt curta, perdó. No puc dir res més, gràcies. I durant aquests dos mesos que ell era al cap hi van haver els assassinats indiscriminats d'aquesta gent, que eren unes 10 persones del poble, vinculades segurament més a l'església o potser una mica més conservadores, però que absolutament eren per rancúnies. Abraçada amb un altre testimoni, explica que el seu avi va ser assassinat l'agost del 36 justament per aquell comitè revolucionari. El van matar, doncs, a 300 metres de casa, sense cap raó. Bueno, la raó és que era un missaire, no? També colpidor el testimoni de la neboda de l'alcalde franquista que hagués pogut impedir, amb un aval, l'afusellament de l'alcalde republicà Agustí Soler. Les filles recorden les últimes paraules del pare. Aneu amb el cap ben alt, no he matat, no he fet matar. En mare, sóc innocent, agafat allà als barrots de la presó. Feia trencar el cor, eh? Però no hi va haver res a fer, pobret. Va ser condemnat com a representant del bàndol perdedor, com a escarment i humiliació. El meu oncle, molt estimat i bona persona per mi, havia estat capaç d'aquella gran crueltat. I més víctimes a qui la guerra els va robar la infantesa. I s'emporta el meu pare tot dient que ha d'anar a declarar. Un minut després sentien els trets. Fou l'execució. Fer el trencament del silenci en públic davant del poble en el mateix lloc on van ocórrer els fets, davant de les autoritats locals i nacionals, perquè aquestes facin el reconeixement institucional que no s'ha fet. Com a càrrec públic que soc, doncs, evidentment fem allò que hem de fer, que és col·laborar a fer possible materialment aquest tipus d'iniciatives. Que anem tard, com deia abans a la presentació, ja fa anys que haguéssim hagut d'avançar molt més entre tots, perquè això va afectar a tothom.
necessitem molta pedagogia, però també molta determinació política i de la gent i de la societat civil. Per tant, diàleg, però també convenciments democràtics, no? I el tercer moment clau que enllaça pròpiament amb l'audiència memorial, passem a un espai més informal, que és l'acabament o la finalització de l'audiència memorial, i per tant és un espai informal igualment valuós, igualment, diguem, protegit, però alhora públic, que permet que aquesta memòria individual i col·lectiva sigui informalment comunicada, sigui informalment reconeguda i posada en valor per totes les persones que han assistit a l'audiència memorial. Potser he fet un cant al pacifisme, al no bel·licisme. Que no enviessin bombes i armament i tal contra la gent. I que es construís més benestar per a totes les persones i menys armament.